tic-tac, tic-tac, tic-tac. Sí, jo segueixo, segueixo, morint de calor, i segueixo amb el meu compte enrere, per Santa Tecla, amb un nou vídeo, i avui estic a l'antiga audiència perquè m'han dit que hi ha una reunió superimportantíssima, amb tota la gent que fa possible Santa Tecla. Igual arribo i estan tots fent xatrés, no ho sé, vaig a veure com treballen. Cap allà. Hola, què tal? Com estàs? Un honor de veure't. Així comencem bé. Sí. Escolta, on estem? Doncs estem al despatx del Departament de Festes, on tenim un refugi climàtic, i aquí és on desenvolupem tota l'activitat. O sigui, aquí, des d'aquí neix Santa Tecla. Aquest és el quilòmetre zero i la llavor dels festes. Mira, ara mateix m'estan trucant. La Carlota. Carlota és la companya de comunicació que s'encarrega de gestionar molts dels temes que després veieu al carrer, els autobusos, les tanques, etc. Vale. Sí, el món que fa? Ah, sí, sí. Sí, sí. Vinga, a veure què diu. Carlota. Hola, carinyo, que m'està fent una entrevista per la tele. En sèrio, eh? Hola, home, sí, ho veus? Perquè ets important. Ara te truco. Adéu, carinyo, adéu. Home, que no ho és. I tant. És important. És que és una part oculta, de la feina. Mira, jo, per exemple, és un telèfon, o sigui... No, però que ens encarreguem de que el programa estigui a totes les cases. I, per exemple, jo coordino també el tema de... Ah, els dinerets, clar, de que donin dinerets, com per exemple el Repsol. El Repsol. Llavors, clar, molt bona persona i molt bon patrocinador. Tenia el Repsol. I que et vendran, guapo. Sí, sí. Precioso, clar. Sí, sí, sí. Els altres també, però no tant. Sí. Escolta, si ens fas un room tour del despatx, vinga. El més xulo. I es veu el bar, és molt xulo, la veritat és que és fantàstica. Ja molt vista. Bé. La millor de la feina. Llavors aquí hi ha, aquest és el despatx. Aquí estem. Aquest és la meva taula. Aquesta és la de l'Héctor, de la Salut. Ell coordina tots els temes de festa, sobretot de foc i actes diversos. Mira, les borres, sí. Les borres. Que... Sí, sí, això és la protecció que ens han posat de... Increïble protecció, sí, sí, increïble. No, no, tots tenim una amb això. Estem molt protegits. Amb això no passa escalor, sí, sí, ni insolació, ja ni res, Sí, sí, és tot el que tenim, però molt bé, eh? I després aquí, és l'Héctor aquest, té el seu. Ah, mira, l'Héctor. Aquests són l'Héctor, l'Ester i el Javi. Per si no es coneixeu. Sí, que això té fa anys, però bueno, més o menys l'Ester està més jove, l'Héctor també, el Javi està igual. I... Sí, que l'Héctor i l'Ester està més jove, sí, sí, el Javi, bueno, el Javi està, és un madurito interessant, eh? Molt bé. Aquí viu l'Ester, també té gorra, també té gorra. Molt bé. Tenim el Tàrracos, que també ens fa companyia. No l'oblidem mai. Aquí ja queda... Aquí no hi ha ningú. Aquí no hi ha ningú. Aquí hi ha el Juan Pablo, que no és un dia. Juan Pablo és un company també que treballa a l'Ajuntament. I aquí ara tenim l'Andreu, que és un xicot jove que treballa durant l'estiu amb nosaltres. Aquí tenim el Porito, que això és el més important. Sí, mira. Porito és una persona, un referent, que seguim sempre. Sabem quan arriba el programa de Santa Tecla, jo li dono. No sé si el veu o no, però jo li dono i ell fa així. I aquí seu el Javi Dolzane. Home, ja sí, bueno, nota, eh? El patriarcat està present a tot arreu. I, no, però té molt gust decorar, perquè fixa't que la paret és molt xula, es va renovant, però ja... Té molt gust decorar, i aquí sí. També hi ha un munt de... Ah, sí, sí, tot això és d'ell, sí. La gorra també està... Home, sí, aquí. Jo la tinc amagada, però també la tinc, Molt bé, que sí. Alegria, que és festa major. Enguany el cartell, ja va... N'escriu-me sense haver-me escollit. Complicat. El cartell explica el final de la festa i el que li hem encarregat al dissenyador, que és molt bo, que és l'il·lustrador Pep Serra, és que expliqui l'emoció que hi ha quan acaba el final de festa, quan posa Visca Santa Tecla. L'altra cosa és com és el cartell. A mi m'agrada molt. Vale. Ara ja el veureu. El veureu a partir del 23 d'agost. Vale. I el color de la samarreta? Negre. Que fos com és?
deixes el teu nino, nana? Hola, aquí falta posar la negreta, eh? No? La... Falta negreta aquí, no? Sí. Hola, què tal? Ens assemblem totes les peces que formen part del programa, és a dir, el text del programa, les necessitats tècniques, les fitxes que hem anat confeccionant els últims 3 mesos, i per tant, diguem que aquí tot acaba empastant i enganxant-se i que configura el programa final. I veig que aneu molt a mà, que no teniu el típic Excel o teniu Excel. Sí, sí, tenim Excel, tenim una base de dades, el que passa que també encara el bolígraf, el text... Tot això encara ho fem servir molt perquè té també una part bastant creativa el programa Santa Tecla, no? Però també té una part operativa que aquesta sí que té unes eines informàtiques avançades que les fem servir des de fa molts anys. I perquè la gent que ens està veient ho entengui, quan comença a fer xup-xup Santa Tecla? El dia 25 de setembre. El dia 25? Sí. Teniu un dia per emborratxar-vos, sí. No? I no, ja no, ja no ens emborratxem ara. Ja. Bueno, sí que ho celebrem una mica, la nit del correfoc sí que celebrem, fem una celebració molt petita, ens anem a prendre una cervesa en un bar de la Rambla, aquesta és la celebració que fem, però el dia 25 ja tenim un munt d'anotacions fetes al programa, i ja que les tenim en compte per l'any següent, i realment és cert, comencem a confeccionar el programa, en aquest cas del 2024, el 25 de setembre del 2023. Escolta, Víctor, cerveses només en xatrés? A on? Tu vens aquí a donar un cop de mà? Sí. Què tal aquesta gent? Home, i tant, són molt bons treballadors. Bons companys, és veritat, hi ha molta feina i treballen molt. Hòstia. I escolta, però és el primer any que ajudes aquí o no? Sí. I què tal l'experiència? De moment bé, porto molt poc temps, però de moment força bé. Clar, perquè tu sempre has viscut Santa Tecla des de fora, com un mes, i ara estàs dins. És això, des de dins, des del cor. Explica-m'ho, o sigui, com és? Com és que estic dins? No, com és ajudar a fer possible la festa major? Bueno, però mira, et sents molt, molt bé, no? Perquè al final és una cosa que has viscut sempre de fora o des de dins, des dels balls o des d'alguna entitat i veus que hi ha algú que treballa i que va portant la veu cantant de totes les coses i que va fent coses i que tu no saps ben bé el que és ni com va i penses, ostres, potser m'agradaria... saber o preguntar o estar allí o intentar ajudar o qualsevol cosa. I ara que tinc l'oportunitat d'estar aquí, doncs, ostres, la vull gaudir al màxim. Home, és veritat que jo sempre veig a la Sílvia, a l'Ester, a l'Angeli o a l'Héctor, bueno, amb el walking, corrent cap allí, amb les gorres, que he vist que us han donat gorres, sí. Una gran protecció, o sigui, amb això segur que no, ninguna insolació, no. De la calor i tot genial, això. Sí. No, genial. Vaig cap aquí. Què tal, Ester? Molt bé. Escolta, si m'haguessis de dir un acte que fos el més complicat, hòstia, que sempre costa una miqueta més, per la complicitat o el que sigui. Complicat en general d'organitzar, de produir? Sí. No, tots són més fàcils. I poder agradar les eines. Sí. No, sí, no sí. Diu perquè sigui més lent o menys, però algun tindrà més complicitat. No, no, cadascú té les seves característiques, llavors quan és evident que alguns costen més que d'altres, però en general tots són fàcils. De fer, perquè la gent ens ho posa molt fàcil. I com us ho repartiu, això? És a dir... tots? Us ocupeu de tot? O hi ha algun acte que algun té més pes per l'organització? No, ens ho anem repartint, sobretot perquè som un equip, ja ho veieu, és un equip petit, llavors festes n'hi ha moltes, i ens ho anem repartint una mica també per un tema mental i humà, físic. Però sí que és cert que l'Héctor porta més, per exemple, tota la part del foc, jo porto més la part de cultura popular i tradicional, castells, gegants, nans, etc. I el Javi porta més la coordinació general del programa, també sé que ens ajuden, no? En aquest cas tenim el Juan Pablo, l'Andreu, la Silvia, porta tot el tema també de comunicació i l'Eduard i el Dani, que ens ajuden amb el tema de producció. Doncs cadascú està una mica especialitzat en el seu àmbit. Molt bé. A veure, Eduard i Dani, a mi sí que els veig els típics Excel així de coloritos. Bueno, coloritos és molt lila tot, no? Sí. Vale, i tu què fas? Amb el Dani fem la producció tècnica, que és la part tècnica de l'organització. Vale, llavors fitxa d'activitat, o sigui que l'activitat té una fitxa. Correcte, sí. I aquí s'unifiquen doncs, tots els camps, no? De necessitats tècniques. I això és més enllà d'un Excel, que és una base de dades, que és molt millor. Ja fa molts anys que la fem anar i es va superbé. Molt bé. Això va, Dani, què tal, Dani? Molt bé. I tu tens més diversitat de color. Jo realment és un resum de les fitxes. O sigui, això encara és menys que això. Ah, o sigui, això és la fitxa, després feu un resum de la fitxa. Sí, és una manera més visual de veure-ho, més ràpid, per espais, per dies.
Vale. A més, penso que som un gran equip i crec que som el millor equip del país per fer unes festes, bàsicament perquè la gent que en forma part i la gent que ho treballa les viu des de dintre i les coneix. I per tant, jo crec que al final això també, diguem que es traspassa les sensacions que tenen els tarragonins i tarragonines. Home, sou el millor equip perquè tenim la millor festa major, així que... Està lleig que ho diguem, però jo crec que és així. No, ja sabeu, aquest de Santa Tecla, si veieu gent amb gorra granatera, no? Sí, una cosa sí. Així, corrents amb walkies, són ells, eh? Bueno, moltíssimes gràcies, el deixo per aquí, treballar, fent possible Santa Tecla. Merci, adéu. Què vas explicar, Pilar? No sé què voleu saber. Què fas? Treballo en la part administrativa. Sí, el que són les contractacions i tot el seguiment d'un expedient. Formalitzar-lo, com si diguéssim, està la part tècnica i la part administrativa. I el més important, que és pagar. Sí, i gestionar factures, també. M'encanta la Xipi, aquesta, com allà darrere d'apuntadora, saps? Ah, o sigui, tu controles que es pagui. Bueno, un grup de gent, un equip que som, sí. Sí, la gestió administrativa, les subvencions, moltes coses, sí, les festes... O sigui, podem dir que la festa és possible gràcies a ella. Gràcies a tots nosaltres, a l'equip. Jo formo part, només soc una persona, som molta gent. A veure, molta no. Bueno, necessitem molta més gent, però som els que som. Escolta, una cosa, és perquè esteu enfadades o perquè la gent està de vacances? O com és que esteu dos en una taula que no sé quants camen, deu? Sí, bueno, realment estan la majoria de vacances, sí. Però el mes d'agost... No són quatre, Som, bueno, sí, ara és que bueno, sí. Ha sortit unes, estem poca gent, però bueno, estem perquè, clar, és el moment de més feina ara. Diu que som molt serios, sí. Que som molt serios. Estava... Qui és molt serios? Sí. La gent en general. La resta. Està molt serios, l'Héctor, el Javi... Bueno, perquè estan preparant-se amb Magí Santa Tecla, no? Si no, després la gent es queixa, si no surt bé. Però si es queixarà igual la gent. Gent sèria, Gent sèria. Tenim Santa Tecla amb bones mans, Sí.